El trofeu de subcampió el donarà el diputat del nostre equip, la màxim, subcampió de Torneig Les Santes Mataró, Aquí. I tot i que hi ha bastants jugadors que s'ho mereixien, entregarà el trofeu al teniu, jugador del nostre segon equip, i el guanyador ha sigut Rodríguez. I l'Albert Sabater, que ha guanyat el nostre equip, donarà el campió. Campions, vinguts de diferents equips, però el Mataró han competit molt bé cada dia, han après a guanyar els partits cada partit millor i el cos tècnic s'ho cura. Moltes felicitats.